Avui hem fet a comissions l'acte central del 28 d'abril, on reivindiquem els drets a la salut dels treballadors i treballadores. Hem fet una assemblea amb els nostres delegats i delegades de prevenció perquè el nostre balanç de salut laboral de l'any 2017 deixa molta feina per fer. L'increment dels accidents en baixa en els centres de treball. Hem tingut 54 persones mortes en els centres de treball, més 24 persones que han mort anant o tornant de la feina. Un increment de les malalties professionals, centrades especialment a les dones, i una falta de política preventiva per part de les empreses que fa que les condicions de treball empitjorin cada dia i que les persones treballadores s'accidentin o emmalalteixin a la feina. Nosaltres fem propostes de millora de la prevenció de riscos laborals a les empreses a través del nostre actiu sindical i també prenem mesures per part de la Inspecció de Treball, que cada cop també té menys recursos per dedicar, i la intervenció i el control davant de les mútues, que no només no tracta les persones treballadores per cuidar la seva salut quan emmalalteixen, sinó que no els reconeix les malalties professionals i les deriva al sistema públic de salut. L'índex d'incidència d'accidents a Catalunya és pràcticament el doble en els treballadors que tenen contracte temporal que els treballadors fixes. Des de l'any 2012, amb la reforma laboral, ha anat disminuint una miqueta l'accidentabilitat en els treballadors fixes, però s'ha incrementat en els treballadors temporals, perquè s'han incrementat els contractes, sí, però us parlo de l'índex d'incidència, que és els accidents que hi ha per cada 100.000 treballadors, i és pràcticament el doble. Per tant, és la precarietat en el contracte de treball. Penseu que una quarta part dels contractes temporals que es fan a Catalunya duren menys d'una setmana. Quina prevenció fan les empreses quan contracten a un treballador per menys d'una setmana? No els explica els riscos del seu lloc de treball, no els fan la formació i els treballadors i treballadores s'accidenten. Per tant, el que s'ha de fer és erradicar la precarietat del mercat laboral com a primera mesura i posar més eines de la Inspecció de Treball per complir amb la Llei de Prevenció de Riscos Laborals.